un bon especialista de cursos d'orientació, jo crec que físicament ha d'estar molt fort. El que passa que físicament el nivell físic tampoc no crec que sigui un factor important, perquè a l'hora de trobar-te al mig de la muntanya buscant fites és orientar-se, tranquil·litzar-se i no anar sempre amb el xip d'aquest d'una cursa de muntanya d'anar cinta per cinta molt ràpidament, sinó que és tindre dos factors, el nivell físic i després estar tranquil i saber-se orientar amb l'entorn. Pues, bàsicament, un bon corredor d'orientació hauria de tindre una forma física correcta i sobretot el cap fred. Cap fred. Perquè és molt més important el saber llegir el mapa, saber-te trobar, que no pas el córrer. Córrer i orientar molt bé. Jo orientar encara ho porto prou bé, però com que no entreno el córrer, ja, bueno, és igual. Tothom t'adelanta, però bueno, si no ho fas caminant, també és divertit fer-ho més o menys caminant, vull dir que ja està bé. Un corredor de curses d'orientació ha de tindre diverses habilitats, no només córrer, sinó també capacitat de llegir un mapa, la capacitat també de prendre decisions de forma ràpida i eficient. Vull dir, és un esport molt, molt complet. Bé, o sigui, l'orientació per la universitat encara no és molt conegut. Hi ha uns quants esportistes que sí que despunten, perquè els coneixem a nivell nacional i internacional, però encara queda molt per fer. Doncs en l'esport universitari, ara mateix les curses d'orientació, em penso que a poc poder van agafant cada vegada més cabuda. Jo, per exemple, valoro molt això de que les universitats portin equips per un esport que en realitat és molt poc conegut per la resta de gent i que, a més, cada vegada hi ha com més nivell. Tots els joves, diríem, que fan orientació, una vegada passen a la universitat, venen aquí i el nivell es nota que va augmentant. Penso que els esportistes de les xarxes vives hi ha de tot, però tot i així penso que encara es pot millorar, perquè en comparació amb altres països o zones universitàries que tenen més tradició en les curses d'orientació, com per exemple Finlàndia, Suècia, que bé, des de ben petits ja educació física tenen una part de curses d'orientació, doncs penso que els esportistes d'aquí, de les xarxes vives, doncs, tot i haver-hi de tot una mica, encara podem millorar més. Ho trobo molt interessant perquè és el meu esport, no? I que trobo que, sobretot a nivell universitari, de formació com a estudiant, que l'esport formi part de la formació i, a més, que l'orientació implica fer servir el cervell, no? I la gestió dels pensaments, sobretot en cursa, o la gestió de l'estratègia, tot això és interessant i trobo molt complementari amb uns estudis universitaris. Home, jo crec que és una bona iniciativa per trobar-se així una vegada a l'any totes les universitats de Catalunya bueno, per trobar-nos i per fer un campionat entre nosaltres i conèixer-nos més bé. A l'esport universitari té relativa importància. Ara mateix, l'orientació no es veu gaire en l'esport universitari. Fa molts anys sí que es feien els campionats i, tot i que es continuen organitzant, ara la participació ha baixat una mica. Això sí que funciona d'aquesta manera. Cosa que jo crec que és interessant, que les iniciatives com la de Xarxa Vives ho trobo molt interessant, no? Perquè està reavivant d'alguna manera, pot reavivar les curses d'orientació i això crec que és interessant, eh? Alors, étant pratiquant de l'activité, je suis très content que la Xarxa Vives ait choisi cette activité au sein du réseau. J'espère qu'elle continuera cette organisation l'année prochaine et j'espère que nous, de notre côté, à Perpignan, on pourra venir. C'est toujours des questions financières, mais c'est vrai qu'on voit, les gens sont contents, les gens discutent entre eux, les Français, les Catalans, et c'est vrai qu'on aimerait pouvoir vous rejoindre l'an prochain s'il y a une nouvelle organisation, et en Catalogne du Sud, ça nous ferait plaisir aussi, quoi. Ja que no ens deixen dir Països Catalans, bueno, mira, en diem Xarxa Vives i si fa no fa el mateix i no, no, molt i molt bé.